tenor bojament enamorat de la soprano amb qui protagonitza l'òpera L'Africana, però que està casada amb en Carubini, l'empresari ric que produeix l'obra. Aquest triangle amorós desfermarà una sèrie de situacions de picaresca que convidaran al públic a gaudir des d'una doble vessant: la posta en escena de l'òpera, però també les peripècies dels actors entre els bastidors. Interpretarem teatre dintre del teatre. És a dir, que veurem com funcionava una companyia d'aquella època, que nosaltres l'hem traspassat una mica i l'hem actualitzat a principis de segle, del 1900. Les situacions aquestes de veure l'actor, que és el que fa davant del públic quan s'està actuant, però què passa darrere de bambalines, és molt interessant. L'espectacle busca ser una creació fresca i divertida que barreja estils com el vodevil, l'òpera i la dansa. Amb un vestuari de luxe, realitzat pel Joaquim Mayugo, especialista en vestits d'època, juntament amb el Leo Quintana, modista de La Cubana, que hi ha portat un toc modern i estrafolari. L'obra vol reivindicar la importància de la sarsuela com a musical propi i s'ha ideat per atraure a tots els públics. Aquesta és una sarsuela, des del meu punt de vista, fàcil, que s'entén el text, per tant, permet que des dels més petits fins als més grans puguin gaudir d'aquesta obra. Canviar aquest concepte de sarsuela una mica més tancada, no? O sigui que, en definitiva, és el nostre musical, no? És el nostre musical espanyol, inclús abans que els molts de musicals de Broadway, i penso que té una alta qualitat musical i que són els nostres musicals i els hem de cuidar. El duo de L'Africana compta amb la participació d'actors com Dani Bernabé i l'actuació d'una vintena de músics en directe. La comèdia s'estrenarà al Teatre Auditori de Granollers el proper dissabte 18 de març.